L'adaptació teatral del clàssic de la literatura francesa Madame Bovary serà un dels plats forts de la nova temporada teatral de Tortosa. L'obra arribarà a l'abril amb una interpretació de l'actiu tortosina Belén Fabra. Estic molt contenta de vindre aquí perquè serà la primera vegada que faig una obra així professionalment. Havia fet dansa i coses d'estes que ve la família Boret, però, però bueno, això és diferent. No? Vindre a casa en, en un espectacle que a més ha funcionat molt bé a, a Barcelona, a la Sala Montaner, estem molt contents, tenim moltes ganes de, de moure aquesta obra. La programació també inclou èxits de la cartellera barcelonina, com la desaparició de Wendy de Josep Maria Benet i Jornet. El cantant Joan Rovira de Camarles presentarà el nou disc, del qual encara no n ha volgut desvelar el nom. Eh, bueno, és, és un disc crec més madur i, i, i amb un punt una mica més rockeret, jo trobo. Pel que fa als musicals, la companyia Lotat, sorgida de l'Escola Municipal de Teatre, interpretarà una adaptació de l'obra Sister Act en ocasió del Dia Mundial del Teatre. També es podrà veure l'opereta Oh My God Barcelona, una obra que compta amb l'actor tortosi David Anguera entre el repartiment que intentem fer és continuar allò que està funcionant tal com comentava l'alcalde, però també anar innovant perquè un dels reptes que tenim a l'auditori és obrir l'oventall del públic que habitualment ens acompanya. Per això la programació Hivern Primavera també inclourà espectacles infantils, circ, música i el cicle de cinema El Documental del Mes.